dos anys seguits quedant entre els dos primers. Què canvia aquest any del passat? Bueno, evidentment, aquest any no és final a 4, sinó és anada i tornada. I la gran diferència està en això. Potser a mi particularment m'agrada més final a 4, però el ser anada i tornada pues, potser és una mica més just, no? Perquè sempre un partit pues, pots tenir un mal partit o no poden sortir les coses. Però ja quan és anada i tornada, que jugues a casa i jugues a fora, ja és més, diguéssim, més just. Amb dos partits d'anada i tornada, pues, possiblement el qui sigui guanyador o el qui vagi a la final pues, serà més just. L'any passat com, vam arribar com campions i potser una mica de respecte no? teníem cap als altres rivals i aquest any arribem segons i potser arribem pues, més il·lusionats, no? Perquè és el que he dit abans, som el mateix, pràcticament el mateix grup que l'any passat i no sabem si potser serà l'últim amb aquest grup que tenim ara mateix, que és molt important, no? I potser amb una mica més d'il·lusió, a donar-ho tot pel tot, perquè possiblement sigui l'última vegada que puguem jugar junts. Aquest equip pot ser l'equip de Badalona que jugui a EBA? Bueno, nosaltres, el nostre objectiu és que sí, que siguem a l'equip d'EBA de Badalona, però aquest altre tema, del tema de, sobretot, bàsicament el de pressupost. Nosaltres el que volem, o el que tenim il·lusió i motivació, és que per nosaltres almenys no sigui. Que sigui per una altra cosa de temes de pressupost, que no es trobin sponsors o qualsevol cosa. Però almenys que per nosaltres, que no quedi per això, sí, que sí. Gràcies a nosaltres que un equip de Badalona pugui tornar a estar a EBA. Tu vas jugar a EBA al Sant Josep. Et veus tornant a jugar a aquesta categoria? Sí. Sí, sí, a veure, un jugador sempre ha d'aspirar, jo crec, no, al màxim, no? I jo tampoc sóc conformista, vull guanyar i si puc estar en una categoria superior, evidentment que vull estar-hi. Afortunadament he pogut jugar minuts, he pogut jugar bastants partits i sí, perquè no em puc veure, evidentment que sí. Què recordes de l'altra etapa que va jugar a Lliga EBA? Era bastant jovenet, sí, tenia uns 20 anyets o així, i al principi els primers partits una mica acongojado, no? Una mica de ai, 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 la passo bé, que no la perdi, però a mesura que ja vas jugant i d'això, pues, perds els nervis i més descarat. Vaja, la recordo molt, molt positivament i gran record, o sigui, molt bé, estupendo. En poques paraules, descriu-nos aquests jugadors. Edu Monterde. Bueno, sobretot és experiència, sobretot il·lusió, perquè amb 39 anys i amb dos fills, si no tens il·lusió, no estàs allà. Ojalà pugui arribar jo a aquests extrems i, no sé, força, de tot, de tot. Rubén Morales. Ganes de voler guanyar, sempre vol guanyar tot, es tira a qualsevol pilota, lluita, anima l'equip, és vital per nosaltres. Marc Camins. No sé, Marc Camins, bueno, té un físic espectacular i també moltes ganes, molta il·lusió, va a totes, va al 100% a cada entrada, a cada rebot que agafa. La veritat que ens dona un punt també de rapidesa, junt amb l'Àlex Medio i també molt de defensió, no? Ja et dic, físicament és impressionant i ens dona aquest punt de rebot, entrades, contraatac. I l'Albert Riera? No, rapidesa, encara que cada cop menys, però, bueno, rapidesa, no amb el tir exterior i amb el pas dels anys intentar ser més un base pur, que potser abans era més anotador, però ser un més base director, no? Quina temporada recordes en especial de totes les que has viscut? Bueno, l'any que m'ho vaig passar molt, molt, molt bé. Va ser l'any de cadet de segon any del Sant Josep, que érem un equip que en principi no havien de fer moltes coses, però al final, per casualitat i també per mèrit nostre, vam ser el primer cadet de Sant Josep que vam poder anar als Campionats d'Espanya. I allà als Campionats d'Espanya va ser espectacular, no?, per disfrutar. Me'n recordo el primer partit contra Madrid, que jugava al Lampe, vale? I clar, un tio de 2-10, d'enxufar de tots els jocs. Però me'n recordo, el primer partit, el primer quart, pum, 15 a dalt nosaltres. No? Estàvem
espectaculars, no? I va ser tot el campionat d'Espanya, me'n recordo, contra Unicaja, que vam anar guanyant de 21, en, no sé si el segon o tercer quart, i al final vam acabar perdent de 2, i l'Unicaja va ser campió d'Espanya. O sigui, aquella temporada, la veritat que la recordo, potser també per l'èxit que vam tenir, però la recordo molt, molt, molt gratament. Potser és la que més recordo de, potser de categories inferiors. I digue'ns un entrenador que t'hagi marcat de forma especial. Home, possiblement per aquesta temporada, possiblement, tinc un gran record d'en Vives, i sempre que em trobo amb ell i parlo amb ell, sempre també recordem, no? Però crec que cada entrenador sempre t'aporta alguna cosa. Xavi Bassas, Ramon Pla, sempre cada entrenador t'aporta alguna cosa, no? Inclús me'n recordo en Willy Ciuró de petit, que també em va marcar bastant, Marc Bernabéu, o sigui, sempre hi ha entrenadors que et marquen molt. Si en diguessis un, no sabria quin dir-te, perquè sempre intento quedar-me amb el millor de cada entrenador i si en diguessis un, no sabria quin dir-te. Doncs fins aquí el 55 d'aquesta setmana. Amb tu.